Victòria del Lleida, que fa un pas de gegant per assaltar el lideratge de la Lliga en la propera jornada després de la derrota del Nàstic al camp de l'Alcoià. El Lleida es va trobar amb un Elx il·licità que no li va posar les coses fàcils en un partit en què tots dos equips van buscar el gol des dels primers minuts. Liberto creava la primera jugada de perill al minut 3 de joc amb aquest xut desviat des de la frontal de l'àrea. Miramón, poc després, sorprenia el porter visitant amb un xut que s'estavellava al travesser. Al minut 34 va arribar el primer gol del partit. Xupe finalitzava una gran jugada de combinació amb Miramón i Diego Sánchez. A la segona part, el Lleida va pressionar més i creava perill amb accions a pilota aturada i amb pilotes altes, com aquesta centrada de Miramón, que Xupe enviava fora. Chamorro va tenir el 2-0 a tocar i Rami, poc després, enviava la pilota directament a les mans del porter visitant amb un xut ras des de dins de l'àrea. Finalment, al minut 65, el Lleida va ampliar el marcador amb una gran rematada de cap de Chamorro en un córner servit per Miramón. El Lleida encara hagués pogut marcar el tercer, però Xupe no va estar encertat quan es va plantar sol davant del porter. Quan tot just faltaven poc més de 5 minuts per al xiulet final, Liberto va escurçar distàncies amb una gran jugada individual i que suposava el primer xut entre els tres pals de l'Elx en tot el partit. Abans de la finalització, els nervis van aparèixer entre la graderia del camp d'esports, que veia com Pau Torres desviava amb la punta dels dits un xut de Jairo, que hagués suposat l'empat. La verdad que creo que hemos hecho 80 minutos muy buenos. Seguramente el 2-0 era casi hasta corto y bueno, pues luego lo que pasa en el fútbol, ¿no? Cuando vas con dos goles de ventaja, te hacen uno y al final, evidentemente, pues la verdad es que hemos sufrido. Gracias a esa parada de Pau hemos mantenido una victoria que, bueno, creo que por méritos del equipo ha sido merecida, pero que, bueno, pues es verdad que hemos acabado sufriendo y que nos hubiera gustado evitarlo, desde luego. El Lleida se situa ara a només un punt del líder i proper rival, el Nàstic. Si els d'Imanol i Diàquez guanyen al nou estadi de Tarragona, seran líders en solitari en un partit que serà decisiu per als interessos dels blaus.